Sí, me'n vaig molt content perquè l'equip s'ha buidat, ha fet un sacrifici molt gran, ens hem adaptat a un terreny de joc que no és el nostre, però crec que l'equip ha fet un exercici de solidaritat. No? Hi ha hagut moments per nosaltres que hem intentat jugar bé futbol, tinguem possessions, altres moments buscant profunditat, crec que hem generat ocasions per fer més d'un gol i després hem sabut patir, sobretot a l'últim quart d'hora, hem sabut patir. Hem de seguir polint moltíssimes coses, però veig l'equip molt il·lusionat, amb molta confiança, treballant molt bé i amb ganes de fer coses xules. Ara mateix estem en una dinàmica bona i el que hem de fer és mirar de mantenir-la al màxim possible. I el que dius és perfecte, o sigui, una porteria zero que ens fa falta perquè portem molts gols encaixats durant tota la temporada i una victòria de fora de casa sempre en reforça contra un bon equip que té un bon entrenador que sap molt bé què és el que es fan. La línia és molt fina entre guanyar i perdre i avui hem estat, crec que justos guanyadors d'aquest partit, però sense desmereixer la feina que ha fet l'altre equip. Crec que no és intuir, parlem de primer abans que futbolista d'una persona i s'han de fer proves. Ha sigut un cop molt fort i hem de veure. El doctor d'aquí, que ha estat molt amable, i l'afició ens han ajudat en tot moment, agrair-los aquesta feina que han fet i ara esperar i resar que sigui el menys possible perquè el nano s'ho mereix i perquè nosaltres també ens ho mereixem, no tenir sustos d'aquest tipus. Espero que estigui tot bé i que no sigui un susto que pot ser. Jürgen Muntadas és un futbolista que el conec molt bé, ha estat amb mi 4 o 5 anys i sé el que ens pot aportar. Ara està en un moment de maduresa i d'experiència molt bo, té molta qualitat, s'adapta a diverses posicions i és molt intel·ligent, a part de molt bon professional. És un reforç de luxe poder comptar amb ell, té que agafar el ritme, com és normal, perquè porta 6 setmanes sense competir, tal com has dit, però és un jugador que té que ser una referència i que ha de ser un futbolista molt important durant aquesta temporada. Clar que al ser tan igualat, si perds un partit baixes bastantes posicions i si el guanyes les pots pujar, no? La distància ara mateix entre la part de dalt i la part de baix és molt petita. No sé els resultats que hi ha hagut, ara ho mirem, però tal com dius, quedes amb un regust molt important. Ara ens toca avui gaudir, demà també, d'aquesta important victòria i a partir de dimarts ja començarem a pensar quan acaba el partit els jugadors tenen que mirar tots els ulls, i a mi també, i veure que són deixat tots. I això és molt important perquè quan fem això, molt pocs partits perdrem. Principalmente de los futbolistas son los mismos y son los que juegan. O sea, yo he intentado ir puliendo algunas cosas que quizás no se interpretaban bien, que quedan muchas por hacer todavía, queda mucho trabajo y sobre todo mentalmente había una mentalidad en esos momentos un poco complicada porque los resultados no acababan de acompañar y hemos intentado trabajar, aparte de puntos tácticos, físicos o de estrategia, sobre todo la parte psicológica, tanto a nivel individual como a nivel colectivo. Pero bueno, si me dan a escoger prefiero empezar así, ¿no? Con 6 de 6. Que aparte en esa categoría es muy complicado, pocos equipos hacen 6 de 6, ¿no? Tenemos que aprovecharlo y ¿por qué no? Vamos a pensar pronto en el próximo partido, que será muy complicado, pero nosotros con esta afición que hoy, por ejemplo, nos acompañaba un desplazamiento lejos y había mucha gente de la terraza ayudando y apoyando y ese número 12 pues nos ayuda y más en nuestro campo. Que se tiene que notar y esperamos que sea así y vamos a seguir creciendo, pero el mérito es de los futbolistas, del cuerpo técnico, pero no yo, de los otros y del club que nos trata muy bien y de los aficionados que ayudan. La verdad que nos ha dado la vida, sobre todo en momentos complicados, que es cuando más estaba animando y al final del partido también, cuando estás sufriendo un poco porque al final psicológicamente estás ganando el partido, queda poco, ganas de uno y te tiras un poco para atrás, ¿no? Y cuando tienes esa gente que está ahí, que te hace el desplazamiento y que te ayuda y que te acompaña, eso no tiene precio, ¿no? Y al Terrassa pues tenemos eso y aún si hacemos buenos resultados, yo creo que aún será más y seguro que esta semana nos va a acompañar mucha gente en el próximo partido. Conozco el trabajo del entrenador, es un muy buen míster que tiene muy bien trabajados a los futbolistas, saben muy bien a qué es lo que juegan
y explotan sus virtudes. El campo es de césped natural. Pensaba por vídeos que había visto de partidos anteriores que no estaría muy bien, pero ha mejorado mucho últimamente. Y hoy he visto el campo y un ambiente guapo de fútbol, ¿no? Del fútbol ese de antes que nos gusta tanto, ¿sabes? Y la verdad que he sufrido porque al final el resultado era muy apretado, pero a la vez he disfrutado de un partido de fútbol de los de siempre, ¿no? Y además con un buen resultado para nosotros, pues no puedo pedir más.